Hola, hola, què tal, amics, amigues? Bona nit a tothom. Bé, jo em dic Jaume Fígols i vinc de la comarca del Berguedà, de la península, sí, a la Barcelona. Barcelona, doncs, té una sèrie de comarques, n'hi ha una que es diu el Berguedà, i dins del Berguedà hi ha un poble molt petitet que es diu Avià. Avià, com lo de havia una vez, però sense la H. Bé, jo tinc un avi que és molt punyetero, un padrí, el meu padrí, el padrí del Jaume. Si jo em dic Jaume, el padrí també és el padrí del Jaume. És molt punyetero perquè tot el dia està llegint. Llegeix molt, llegeix i sempre té dubtes. Hi ha gent doncs, que és addicta al tabac, hi ha gent que és addicta a l'alcohol, hi ha gent que és addicta a les llenties. Doncs no, el padrí és addicte als dubtes. Sí, tot el dia es pregunta, no sé, la llum quan marxa on va? Té aquest dubte que li fa voltes al cap. On va la llum quan marxa? Déu-n'hi-do, el padrí buscant això. Si un guàrdia es perd, a qui pregunta? Clar, us ho heu plantejat mai. Un guàrdia, molt bé, es perd. A qui preguntes? Si quan et perds sempre vas a preguntar a un guàrdia. Clar, és un problema, això, no? On és l'altra meitat de Medio Oriente? Oriente Medio és la meitat. L'altra, on és? No se sap. Les botigues que obren 24 hores al dia, per què tenen portes? Clar. Si obres 24 hores al dia, per què cal posar portes? No, no han de tancar mai. Si el dia té 24 hores, quantes en té la nit? No se sap. Tot això són els dubtes que es planteja sovint el meu padrí. I ara mateix estava aquí amb mi i està llegint un llibre. Què ha passat? Doncs que li han sorgit dubtes. I un dels problemes que té és que és addicte al telèfon. Quan té un dubte agafa i es fot a trucar. L'hem atrapat trucant a tot arreu. Sí, des de telèfons eròtics a telèfons a tots els centres comercials i ara, doncs, té un dubte amb una paraula que no li quadra en el sentit general d'una frase i vol trucar a Telefònica. Informació de Telefònica, que la informació de Telefònica, evidentment, donen números. Doncs ell vol trucar per demanar una paraula. Voleu que se'l passi? Escolteu-lo, el padrí del Jaume, a veure com se'n surt. Hola! A veure que hi ha una paraula que no em quadra amb el sentit d'una frase. Anem a trucar a informació de Telefònica, a veure si m'ho aclareixen. Ja hi ha senyal. Servicio de Telefònica, dígame. A veure. Bienvenido al Servicio Internacional. Buenas tardes, le atiende Mariana. ¿En qué puedo ayudarle? Hola! Hola, buenas tardes, dígame. Sí, para una consulta. Sí, cómo no, dígame. De una palabra. ¿Cómo que una palabra? ¿Qué significa eso? Eso le digo yo, ¿qué significa? A ver, dígame, ¿qué es lo que quiere que le aclare? Amperio. ¿Amperio es lo que quiere saber qué significa? Sí, es que no me cuadra en el sentido general de una frase. Pues vamos a ver un momento lo que significa amperio. Un momento, por favor. A ver. Si me dice la frase completa, se lo agradecería. La caída del amperio. Es que es relacionado con la electricidad. Un momento, por favor. Es que estoy viviendo en una tensa preocupación. Vamos, ahora se lo digo yo, no se preocupe. Vamos a ver. Es una caída de tensión. Hola. Caída de tensión, voltios, relación de voltios y amperios. Está muy bien, pero es que no me acaba de cuadrar en el sentido general de la frase. ¿Con qué? De Roma. ¿Con la caída del Imperio Romano? Sí. Pero vamos a ver, ¿usted está leyendo algo sobre Roma, sobre la caída de Roma? Sí. ¿Y qué? A ver, léame la frase, por favor. La caída del Imperio Romano. Es Imperio Romano, es un error de ortografía. No, es que los romanos no tenían imperios todavía. Sería raro que los romanos se quedaran sin luz. Claro. En vez de escribir imperio, han escrito amperio. Vaya pedazo de burros. Ya tendría que escribir un libro usted, señorita. Algún día lo haré, no se preocupe, gracias. Venga. Buenas tardes. Guapa.